Demà acaba el Festival d'Estiu de la que ha proposat en guany una ampliació de l'oferta d'activitats esportives, culturals i mediambientals realitzades durant tota la temporada. En total s'han organitzat una exposició concurs de pintura i de fotografia, activitats infantils, aquàtiques, un taller d'herbes remeieres, el tradicional castell de foc sobre la i el concert de fi de festa a càrrec de rústics de Vallsebre, entre d'altres activitats. El renovat festival d'estiu de la Vall ja ha permès ampliar l'oferta turística del Berguedà amb activitats durant tots els mesos d'estiu, enllaçant amb l'aposta pel turisme familiar, cultural, de natura i esportiu de la comarca, intentant posar en valor els elements singulars del Berguedà, com l'embassament de la Vall i el riu Llobregat, i permetent complementar i ampliar l'oferta turística.